Jo, primer de tot, honor, se'm fa molt gros això que m'heu dit, l'honor és meu de que m'hàgiu convidat i és meu de participar i el primer que us vull dir és, per mi és expressar un agraïment enorme, enorme, a aquesta associació que va néixer de la societat, de la base, i que com formiguetes, entre tots, hem anat treballant per arribar aquí i per, d'alguna manera, aconseguir tots aquests drets i tota aquesta gran tasca que ha portat a on estem, amb molts més objectius per endavant, fantàstic, i que també m'ha donat a mi l'oportunitat d'això, de ser referent PRAM, que ara en parlarem, referent PRAM, que si no hagués estat per vosaltres, aquesta llei, la llei LORE 321, no estaria on estem i, per tant, jo no seria referent PRAM, amb la qual cosa el meu agraïment profund a aquesta associació, que en soc sòcia i que, d'alguna manera, forma part també del que jo dic del meu ikigai, de la meva passió en aquesta vida, que és precisament parlar de la mort i parlar precisament d'això, del dret a morir dignament. Només una cosa, perquè em diuen referent PRAM, i jo aquesta paraula PRAM, que és de prestació d'ajuda a morir, per mi és un eufemisme molt gran per no dir eutanàsia. Vull dir, la llei LORE 321 és la llei que regula l'eutanàsia, però en tota la llei no parla d'eutanàsia i només parla de la prestació d'ajuda a morir. Llavors, jo m'he trobat anècdotes en què jo faig formació i em diuen, doncs tens aquesta formació aquest dia. I jo dic, val, és la formació de l'eutanàsia? Diuen, no, és la formació de PRAM. Bé, doncs aquí ho deixo. Per tant, jo soc referent d'eutanàsia, perquè ho hem de dir així, no? Molt bé. La reivindicació del terme. Potser la primera pregunta que t'hauria de fer és com professionalment has arribat al final de vida, perquè jo sé que tu vas començar per l'inici de vida. Sí, jo vaig ser mare molt jove i jo en un moment donat de la meva vida vaig tenir clar que volia ser llevadora i que volia ajudar a portar bebès a aquest món d'una forma bastant més respectuosa de la que a mi em semblava. Llavors, en el seu moment, doncs, de grandeta, jo soc infermera de grandeta. Jo vaig fer infermeria embarassada del meu quart fill per ser llevadora. I, en tot cas, el meu pare es va morir el 2005 i no ho sabia, però ja va ser la meva primera trobada amb la mort d'un ésser, evidentment, molt estimat, a casa, i ja suposo que ja em va despertar coses. Però és cert que la vida m'ha portat no a ser llevadora, sinó que vaig fer l'especialitat d'atenció primària. Això em va donar l'oportunitat de rotar per molts serveis, entre altres els serveis d'atenció pal·liativa i l'atenció primària, i a l'hora d'escollir la plaça, la vida em va dir que a mi no em tocava ser llevadora. Vaig triar atenció primària. I a atenció primària jo he descobert que el naixement, que és la primera inspiració, o el morir, que és l'última exhalació, l'energia és exactament la mateixa. Tots volem néixer i volem morir en una zona segura, en una zona de respecte, en una zona on ens sentim acompanyats, estimats, amb una energia que és molt la mateixa. Llavors, jo em sento totalment realitzada i em sento superafortunada de poder estar acompanyant a les persones en el final de vida, perquè d'alguna manera és una energia que a mi em mou i em fa ser conscient de la importància que és viure. Llavors, per tant, el vostre lema, que és precisament això, és atenció a la mort per viure millor, m'hi adhereixo plenament. Llavors, em sento superafortunada. Clar, quan et refereixes al tema de la mort, a mi m'agradaria preguntar-te si quan parlem de trencar, des de DMD, parlem del trencar el tabú de la mort, aquest trencar tabú de la mort també te l'has trobat entre els teus companys i companyes? És que el tabú de la mort és en aquesta nostra societat, en altres no, però en la nostra societat el tabú de la mort és general, i també general per als professionals sanitaris.
Pensem que en realitat a les formacions de medicina i les formacions d'infermeria el tema de final de vida amb pincetes es toca, que és un dels grans temes que crec que hem d'anar per aquí. I sembla que no ens morim, o sigui, en realitat estem en una societat on el morir és una cosa que la veiem lluny i en tot cas no hi posem atenció. Llavors, sí, els professionals d'atenció primària també els hi costa parlar d'aquest tema. És un tema que costa en general, costa. I a mi em sap una mica de greu i pràcticament és com que els ulls em fan xirivites, no? Quan realment els professionals d'atenció primària ens costa tant afrontar converses de final de vida, quan ens costa tant anar a domicili, escoltar o atendre tot el tema de final de vida, i ja no us dic eutanàsia. Per tant, tenim molt camp per córrer, molt marge de millora, però penso que aquí estem. El meu granet de sorra en aquesta societat passa per aquí. Hi ha una frase magnífica que diu: jo em vaig treure el fonendo i el vaig escoltar. Explica'ns això com va anar. Sí, perquè m'ha passat en què un cas concret d'un senyor estimat que a qui vaig acompanyar fins al final de la vida, en aquest cas amb un procés d'eutanàsia. Jo, com a gestora de casos, a mi m'activen en casos en què a vegades tant el metge o la infermera del CAP no saben bé com acompanyar les persones en un moment donat que necessiten més intensitat d'atenció o d'alguna manera. Llavors, és un senyor que jo vaig anar com a infermera gestora de casos a fer una valoració per veure quin seguiment em podia fer i com el podia acompanyar, un senyor grandet, un senyor ja d'edat avançada, amb 80 llargs, amb una pluripatologia. I jo vaig arribar allà i li vaig dir a en Fernando com el podia ajudar. I llavors ell el primer que em va dir va ser: es que yo lo que quiero es morirme. I clar, jo davant d'aquesta petició tan clara, sí, vaig deixar el fonendo, vaig deixar la motxilla, no vaig tocar absolutament res, ni vaig prendre cap mena de constant i vaig escoltar què m'estava demanant. Llavors, ell havia demanat aquesta petició feia anys, diverses vegades, i ningú. Però com això, així. Llavors, penso que ens cal escoltar bastant més i no intervenir, moltes vegades. Sí. Perquè la funció d'una referent d'eutanàsia, quina és exactament? A veure, la funció dels referents, quan es va començar a desplegar, de fet, quan es va aprovar la llei, quan es va començar a desplegar, que va ser el juny de l'any 21, des del departament ja es van assignar una sèrie de referents per totes les regions, en concret 3 referents per cada regió sanitària, que eren metgesses, metges, infermeres o infermers i treballadors socials, i la idea era d'alguna manera que es formessin i anar fent com xarxa a tots els centres. Xarxa, difusió, formació, està al cas. Llavors, a Girona específicament, a la demarcació de la regió de Girona, la Direcció d'Atenció Primària va crear més referents encara. Per tant, som, crec, entre 13 i 15 referents a la regió de Girona. Llavors, la idea quina és? La idea és, d'entrada, ser un punt d'informació, és a dir, nosaltres cada 4 mesos hi ha una formació centralitzada des del departament aquí a Barcelona que ens formen i llavors nosaltres fem difusió d'aquesta formació. A la vegada que el que fem és acompanyar, és a dir, acompanyar a tots aquests professionals que els hi arriba una petició d'eutanàsia, doncs és acompanyar-los, és formar-los, és fer-los sentir que no estan sols, és d'alguna manera un acompanyament continu a nivell telefònic o a nivell presencial o de la manera que sigui possible. I a la vegada anar creant aquestes xarxes. Hi ha CAPs que ja tenen els seus propis referents, així com tenen referents d'ADOM, referents de diabetis, referents de comunitària, doncs tenen referents d'eutanàsia, anar fent tot aquest acompanyament. I a la vegada, clar, per mi, quan em van oferir aquesta possibilitat, que agraeixo profundament a la Montse Canet que m'ho va proposar, perquè sabia de la meva passió del final de vida, quan m'ho va proposar jo vaig veure un repte enorme, perquè vaig pensar, uau, m'esteu demanant
un tema d'eutanàsia quan jo veig que al meu cap el que m'ha costat tenir bombes de sedació per anar al domicili i no dependre de PADES o dependre de l'hospital. Per tant, m'estaven demanant una cosa com la guindilla del pastís, no, diem? Però a la vegada em va semblar una oportunitat enorme per revisar ja no l'eutanàsia, sinó tot el procés de com acompanyem en un final de vida, no? Com estem acompanyant aquí. Llavors, per posar sobre la taula això, i a més, tot el tema de l'eutanàsia. I per tant, crec que està molt bé perquè hem començat a garballar una mica tot això i a veure que en realitat, per mi hi ha un tema importantíssim i jo faig molt d'èmfasis aquí, és que els professionals d'atenció primària, com tots, si prèviament no hem pensat, no hem reflexionat sobre la nostra pròpia mort, les nostres pròpies pors, què ens genera la mort, és impossible que puguem atendre a les demandes, a les inquietuds, a les angoixes dels pacients a qui acompanyem. Per tant, una de les formacions que jo faig és això, precisament, no? Tots uns tallers i totes unes formacions de què ens passa amb la nostra pròpia mort i el document de voluntats anticipades és fantàstic per poder remoure tot això i per preparar-nos per tot això, perquè si no és impossible. Sí, volia preguntar directament si consideres que el document de voluntats anticipades hauria d'estar d'alguna manera impulsat des de l'àmbit de salut mateix. Clar, però és que si els propis professionals no tenen el document de voluntats anticipades fet, és com molt difícil. És com una mica incoherent, no? Llavors, això és com qui, no sé, ho he dit sempre, no? Si tu te'n vas a la dietista i resulta que la dietista és una senyora, que em sap greu, però pesa 200 quilos, serà incoherent la cosa. Llavors, si els propis professionals d'atenció primària no hem fet els nostres propis documents de voluntats anticipades, no agafem consciència d'aquesta importància i la divulguem. O jo vaig fer, recordo quan vaig estudiar i vaig a infermeria ja de grandeta i vaig fer el meu treball de recerca sobre si els professionals d'atenció primària feien exercici, prescrivien més exercici en els seus pacients. I sí, clarament. O sigui, aquells professionals que feien exercici de forma assídua eren professionals que prescrivien l'exercici físic d'una forma bastant més proactiva. Per tant, aquí és evident que si els professionals treballem perquè facin el seu document, el divulgaran molt més i el treballaran molt més. Per tant, home, és importantíssim. Quan parlem de professionals, normalment ens ve a la ment el metge, el metge-metgessa, però tu sempre que parles de la prestació en si o de l'eutanàsia en si, o parles del procés, parles sempre de l'equip. És que, clar, és una llei que, a part que és una mica divaga una mica, és poc clara, que a mi m'agrada. És a dir, jo prefereixo que sigui poc clara perquè ens podem agafar expressions que a mi m'han ajudat a poder acompanyar a finals de vida amb eutanàsia a persones que potser hi ha professionals que pensen que no tindrien els criteris, jo crec que sí, però clar, per altra banda també parla de metge responsable i es queda aquí. Infermeria en parla però d'una pinzellada. Llavors, jo ja vaig decidir fa molt temps que les formacions i a tot arreu parlaria d'equip assistencial responsable, perquè aquest equip assistencial responsable, evidentment que hi haurà un metge-metgessa responsable, hi haurà una infermera responsable, però hi pot haver també en un moment donat treball social, hi pot haver psicòleg, hi pot haver en un moment donat psiquiatre, hi pot haver professionals. Llavors, primera per això, per un reconeixement molt important i per la part que em toca d'infermeria, que sempre sembla que estem allà, però en un procés d'eutanàsia és cabdal. És cabdal, igual que en tots els finals de vida, perquè les infermeres fem moltes més visites a domicili, perquè tenim molt més contacte i perquè és la nostra feina del dia a dia i s'ha de reconèixer. I d'altra banda també perquè quan un professional li fan la petició d'una eutanàsia, la primera cosa que fa sovint és això. I és això moltes vegades per un tema de por, per un tema de patiment, per un tema d'ignorància, per un tema que se'ls fa gros, per un tema que, perquè sí senyor, perquè atenció primària cada vegada tenim més feina i molta feina burocràtica i és així, no? Però clar, penso, si jo parlo d'equip, ja no estan tan sols.
Si jo parlo d'equip, ja és una responsabilitat més compartida, que en realitat és així, no? Llavors, per això parlo d'equip, perquè penso que és indispensable. I què passa amb l'objecció de consciència? Es pot ser bon objector, objectora? Ai, amiga, què és l'objecció? Jo, clar, objecció de consciència, i tant que es pot ser un bon objector de consciència, i jo conec metges o metgesses o infermers o infermeres que són objectors de consciència realment amb valors de que són objectors de consciència. Què vol dir? Que no esperen que se'ls demani una petició per fer-se objectors, d'entrada. Segona, que no abandonen el pacient en cap moment, que la persona, quan els demanen una prestació d'ajuda a morir en el seu metge de capçalera o la seva infermera de referència i aquest es declara objector, l'escoltarà, validarà la seva petició, buscarà un metge o metgessa responsable i fins i tot la pot acompanyar fins al final. No administrarà, no farà cap acció perquè va en contra dels seus valors que el fan estar en desacord, però l'acompanyarà. Què passa? Doncs que la majoria d'objeccions de consciència en realitat no són objeccions de consciència, en realitat són objeccions encobertes, sovint de persones que, això que us deia, hi ha por al darrere, per què no dir-ho, hi ha mandra, hi ha desinterès. Em sap molt greu, però a l'atenció primària tenim manca de professionals, tots sabeu, no? Tots sabeu que no tenim masses metges i els metges que ens arriben, podríem parlar-ne. Llavors, falta d'implicació. Llavors, no ho negaré. Un procés d'eutanàsia és un procés llarg, és un procés que implica molta implicació, que implica un remenament emocional, per què no dir-ho, implica temps, implica estar-hi, però a la vegada implica un creixement brutal. Llavors, jo animo això, però clar, doncs no és fàcil. Per tant, hi ha molta gent que es tira l'objecció de consciència i jo he hagut d'anar a centres d'atenció primària que es declara el centre objecte de consciència, que clar, això ja em sembla... I aquí trenco un tema que a mi em fa patir i a mi és el tema de les residències. Les residències, quan el metge responsable, el metge que se n'ocupa, el metge que els hi toca, no és gaire proactiu en aquest tema, tenim tot un grup de gent allà que quedarà bastant expenses, no? A no ser que tingui familiars que hi lluitin i que hi vagin o un equip d'infermeria al darrere, és difícil. Per tant, jo penso que tenim molt camp per córrer, però jo no deixaré de treballar. Molt bé, jo crec que hi estem totalment d'acord, que el camp de les residències és un camp terriblement desconegut i en el que hi hem de treballar. Tu, com a referent, que has format part dels professionals que han acompanyat eutanàsies des de l'inici del procés fins al final i des de l'inici de l'aprovació de la llei, quins són els principals inconvenients amb què us heu trobat al llarg del procés? El principal, i em sap molt greu dir-ho, però és l'aplicatiu. És els temes informàtics i els temes burocràtics i els temes de papeleo. Hem millorat molt, i és veritat. És veritat que des d'un inici a ara hem millorat, però tot i això és costós. Tot i això, doncs mira, avui en aquest ordinador funciona i en aquest no. Clar, això és dificultós. També he de dir que aquí hi ha un tema important del departament que hi ha de destinar recursos, perquè clar, si a l'oficina Pram són dues noies que són bellíssimes persones, però són dos, clar, com t'agafen el telèfon, com el correu, com aquí, com allà. Llavors, són genials i ens ajuden moltíssim, però és veritat que no hi ha recursos, i és que això s'ha de dir. I el sistema, informàticament, penso que estem una mica peixos. Per altra banda, a banda del tema dels professionals, que a vegades costa, el tema de metges consultors. No és fàcil, i en aquest sentit sí que jo crec que el tema de la formació és important, perquè per mi hi ha una data molt important que va sortir a la memòria de l'any 22, perquè estem a l'any 24 però encara no hi ha la memòria del 23. Llavors, l'única memòria que tenim, que és de l'any 22 i part del 21, hi ha una dada que a mi em sembla molt important, i és que hi van haver, potser m'equivoco, però crec que eren 8 casos en què
el metge consultor, o sigui, el metge referent havia fet un informe favorable, el metge consultor havia fet un informe desfavorable. D'aquests 8 casos, crec que eren 8 casos, n'hi va haver 4 que van fer un recurs, que se'ls va ajudar a fer un recurs, els altres 4 no el van fer i jo dedueixo perquè no van ajudar a fer el recurs. D'aquests 4, tots 4, la comissió va donar un informe favorable. Per tant, això ens dona una dada molt important que el metge consultor o metgessa consultora ha de tenir molt clar quina és la seva funció. Per tant, això és important. I després, penso que també com a dificultat que ens trobem moltes vegades. Ara m'he perdut, sap greu? Em deixes una cosa? Sí, sí. En aquestes jornades d'Oviedo, una de les coses que es va discutir va ser aquesta, si a nivell de metges consultors caldria fer una formació específica perquè entenguessin quina és la seva tasca concreta en el tema de les eutanàsies. Estan acostumats a fer uns informes determinats, unes tasques determinades, i en canvi, en aquest cas, en el cas del procés de l'eutanàsia, se'ls demana una cosa diferent. I per tant, doncs, sí es requeriria alguna formació específica per als metges consultors que entenguessin exactament què és el que se'ls demanava quan entraven dins del procés de l'eutanàsia. El Fernando Sanz es posarà en contacte amb el grup de salut i també amb la Tània. Jo faré una objecció a això. Sí, perquè penso, no és que hi hagi el grup de metges referents o responsables i el grup de metges consultors. No. O sigui, una mateixa persona tant pot fer de metge responsable com de metge consultor. Un pot ser objector de consciència d'un metge responsable, però mai de metge consultor. Penso que el que hem de fer és formar i formar de l'eutanàsia i d'aquesta prestació d'ajuda a morir. I què vol dir ser metge responsable i què vol dir ser metge consultor, en general, perquè si no ja estem farts de formacions, també us ho diré. O sigui, llavors, farts de... Llavors, anem a... I que realment la xarxa de referents funcioni. Perquè jo ara he anat al lavabo, i em perdonareu, he anat al lavabo, he mirat els whatsapps i veig que una companya que la conec de ballar, imagineu-vos, però que treballa en un CAP com a auxiliar, em diu, estàs treballant? Diu, és que tenim un cas d'eutanàsia i no sabem quin procediment fer. I penso, si he vingut al TECCAP 3 vegades a fer la formació, i dic, truqueu-me al meu telèfon i demà... O sigui, és gota malaia. Hem d'anar fent gota malaia, perquè hi ha formacions específiques que tenen sentit, però focalitzar-ho en un metge consultor penso que no, perquè un metge consultor no serà només metge consultor, pot ser tot. Llavors, anem a formar en general de tot això. Crec que és important. A mi m'agradaria entrar en un altre tema. En aquestes jornades que us dic d'Oviedo, una cosa que he escoltat sovint és que s'escoltaven allà. Hem escoltat parlar molt dels professionals, parlar de l'angoixa que els hi pot generar a determinats professionals entrar en un cas d'eutanàsia, parlar del desgast emocional de nosaltres mateixos com a DMD, i jo mateixa he alçat la mà, he reclamat que hi hagi un tracte preferent per les persones que han d'atendre un final de vida. No estem parlant només d'eutanàsies, és que un final de vida s'ha d'atendre en condicions. Hi ha 2 moments de vulnerabilitat, la Tanit els té tots, no els diu ha estat en el començament de vida i està en el final de vida. Aquests 2 moments de vulnerabilitat s'han de poder atendre amb temps, amb ganes, amb recursos, etc. Llavors, jo em preguntava, i en aquestes jornades es parlava, com és la situació dels sol·licitants? Com és l'espera per saber que ha sigut aprovada o denegada una sol·licitud d'eutanàsia? Com es viuen els endarreriments, el que no ser atès per un metge o metgessa en un moment donat, les mateixes denegacions tenen un seguiment? Què passa amb aquestes persones que hi ha una denegació
de l'eutanàsia. Jo crec que això a nosaltres com a associació és un tema que ens preocupa. No, a mi també em preocupa, però com sempre, parlàvem abans, és una mica personal depenent, com tot. Jo crec que un final de vida implica una implicació emocional clara, perquè és així, i per tant cal tenir molt clar on està l'altre i quines necessitats té. Si sortim de l'eutanàsia i ens anem només a un final de vida, per mi és inconcebible que tu tinguis un final de vida a casa, vagis a fer un seguiment, vegis que s'ha de fer una sedació pel que sigui, poses una bomba d'infusió, deixis allà la bomba d'infusió, la posis per 7 dies i tornis al cap de 7 dies. Això, per mi, és inconcebible. És que no és impossible. Llavors, per tant, ja posem una bomba de sedació com a molt 48 hores, truques l'endemà o hi tornes a anar, llavors fas el seguiment, estàs allà, no? Per mi crec que és el que ha de ser i em sembla que això ens arriba a tots i que tots ho veiem bastant clar, això, no? O hauríem de veure-ho clar. Clar, amb una eutanàsia igual, o sigui, un nou procés d'eutanàsia, quan estem allà en aquells punts crítics d'aquella espera que el metge consultor ja ha fet l'informe i estem a espera de la comissió, que són una setmana, això si no es retarda per el que sigui, que passa i passa així de vegades, ostres, una trucada, anar a veure, una abraçada, un acompanyar, és superimportant. Clar, jo a les formacions ja cada vegada més dic, o sigui, intento no espantar, intento animar, intento fer veure tot el creixement que suposarà, no parlo massa dels impediments que ens trobarem segur, perquè ja ens els trobarem i estarem allà per acompanyar, però sí que parlo de la importància que té estar al costat de la família, estar al costat de la persona. Un cop aquesta eutanàsia està ja feta, l'endemà trucar, al cap d'una setmana, com està, fer un seguiment de tot això, perquè penso que és important. Llavors, és anar formant i fer consciència de tot això, del procés que suposa, perquè l'angoixa jo penso que és dur decidir quan un vol morir, és un procés de valents. Jo penso que realment per mi és admirable les persones que ho demanen i estar allà crec que es mereixen una atenció, un seguiment i una escolta. I els moments en què estan angoixats perquè no saben què passarà, s'ha de ser-hi, i si ha de ser, doncs amb un cop de telèfon i no costa tant. Llavors, treballem per això. I probablement moltes vegades no es dona el seguiment que hi hauria d'haver, n'estic convençuda, però estarem allà. Per tant, això és una de les coses que podem posar a la nostra llista de reivindicacions, aquest seguiment en el procés i en les eutanàsies denegades. Sabem que des de la comissió també hi ha una idea de fer-ho, no sé si s'arriba o no, però jo crec que el que abans, fixeu-vos que abans la Glòria parlava d'una llei sense pressupost, no? Lo dur que és aprovar una llei i no donar un pressupost. Avui hem tornat a parlar, ara tornàvem a parlar dels recursos fins i tot en qüestions bàsiques com és l'aplicatiu, no? És una cosa tan bàsica, dius, com pot fallar un aplicatiu que després porta a endarrerir tot un procés? Aquest problema de l'aplicatiu i de la qüestió informàtica, que és una pura qüestió de recursos econòmics per posar-s'hi al departament, són coses que, clar, que et sorprèn que no hi siguin. Però el que és els recursos en el mateix procés, que vull dir que no hi hagi aquesta formació a cada cap, de manera exhaustiva, això em sembla, a mi em sembla molt preocupant. Què és el que s'hauria de fer per millorar? No et pregunto per millorar la llei, de moment per millorar el procés. Assentem la llei. Assentem la llei. Em sembla que el que tenim l'hem de sentir nostre. Penso que és una nova cartera de serveis dels sanitaris i d'un dret de les persones que primer ens l'hem de fer nostra i hem de perdre la por i hem de treballar per això. Penso que primer és això i és molta formació. Jo he aconseguit, almenys a Girona,
la formació és anual, com és el Codi IAM, com és el Codi Ictus. O sigui, a tots els CAPs una vegada a l'any es fa aquesta formació, perquè ha de ser així, perquè és com tot, no te'n recordes, ha de ser contínua. I penso que és el primer, o sigui, és formar, formar, formar i formar. I formacions que jo baso en casos reals. O sigui, he vist clarament que les formacions teòriques ens entren per aquí, ens surten per allà, i a més hi ha tants caps, tants barrets, s'han volgut protocolitzar moltes coses. Ja em sembla bé que hi hagin protocols, ja n'hi ha, d'acord, i circuits, que n'hi ha d'haver, però és que no poden ser únics els circuits, perquè és que poden passar tantes coses. A més, és una llei amb un sistema que preveu que aquí el protagonista és la persona i que, per tant, escull el metge responsable, escull infermera, escull el lloc, escull quan, que tot això implica que professionals de primària ens n'anem al sociosanitari, que de l'hospital se'n van a domicili, que els de primària ens n'anem a l'hospital, i això implica moviment. Per tant, crear molts protocols, alerta. Jo penso que hi ha d'haver uns mínims, però no masses més. I sí, molta formació i molta consciència. I a la vegada penso que hi ha un punt important aquí dels mitjans de comunicació. Perquè jo he detectat una cosa, un punt, que penso que és important fer-hi esment. Perquè jo he detectat, vaig fer un màster l'any passat d'atenció pal·liativa, la qual cosa em va encantar, però vaig veure que em miraven, amb el tema d'eutanàsia, tots em miraven així. Llavors a mi em va saber greu i no entenia ben bé el per què. Llavors vaig veure claríssim, que igual que per als oncòlegs, parlo oncòlegs perquè m'hi trobo sovint, però altres especialitats també, mèdiques, la mort la viuen com un fracàs i per tant tot allò que sigui s'ha de fer, no? Hem de fer fins al final i posarem fàrmacs fins a l'últim moment, perquè si no hi ha una mort, i la mort es considera un fracàs. Els pal·liativistes això ho consideren l'eutanàsia. Per als pal·liativistes, que una persona demani una eutanàsia és un fracàs de l'atenció pal·liativa. I quan jo veig que en els mitjans de comunicació, en els diaris, associen eutanàsia a mort digna, alerta, perquè no estem parlant d'això, perquè tothom es mereix una mort digna, mori com mori, perquè una mort digna vol dir que moris segons els teus valors, segons les teves preferències, amb dignitat, amb respecte, i per tant és igual on i de quina forma. I simplement l'eutanàsia és una nova forma aquí de poder tu escollir. Per tant, quan associem això, tenim tota la comunitat pal·liativista així, perquè no tenim una llei de pal·liatius i perquè es queixen precisament que hi ha una llei d'eutanàsia, però no hi ha. I realment també és cert que no hi ha prou recursos per a atenció pal·liativa, ben cert. I ben cert que a Catalunya, Déu-n'hi-do lo avançadets que estem, però hi ha llocs que no. I a Girona mateix no tenim una unitat de cures pal·liatives al Trueta, a un hospital de tercer nivell. Hi ha el Parc Martí Julià, sí, però no. Llavors, penso que és important que això ho tinguem en compte a l'hora de la nomenclatura, d'aquells enganxes, perquè penso que, sí, com dèiem, les xarxes, que són superimportants, els mass media tenen un poder molt important. I llavors penso que hem de remar tots junts, i aquesta associació crec que vetlla per una mort digna de qualsevol manera i els finals de vida siguin com siguin i que no ens associïn eutanàsia a mort digna, sinó que tots volem una mort digna, perquè hem de remar tots, perquè tant de bo que totes les persones puguin arribar a tenir una bona atenció pal·liativa, totes, i que si demanen eutanàsia se'ls hi pugui aplicar. Per tant... Em sembla que estem tan d'acord totes que no cal quasi bé dir res més. Agrair moltíssim a la Tanit el que hagi vingut, el que ens hagi explicat des de dins la problemàtica i a totes nosaltres haver-la pogut escoltar. Sense més, un aplaudiment per la Tanit. Moltes gràcies. Mireu, hi ha alguna persona que vol fer alguna pregunta. Tenim encara 5 minuts, si us sembla. Aquí davant hi havia 2 persones que volien la paraula. 3, 4...
1, 2, 3, 4, us tinc vistos, 5. Qui les havia demanat, perdó? Bé, doncs moltes gràcies. Ha estat fantàstic, molt interessant. Tinc dues preguntes breus. Una, aquest final de vida pot bifurcar en dos camins, el PADES, l'eutanàsia, que aclareixis aquest punt de partida. I dos, en cas que una persona tingui una assegurança de vida i s'aculli a l'eutanàsia, es diu que perd l'assegurança. Val, d'acord. Això són les meves preguntes. I ara rectifico que abans no he dit el meu nom. Em dic Mercè Artigas, soc sòcia, evidentment, i visc a Caldes d'Estrac, on hi ha un clima molt poc favorable a l'eutanàsia, a l'explicació, a les conferències, però ho estic treballant perquè algú de DMD vingui a fer una xerrada a nivell de casal d'avis, serveis socials. Ja us contactaré. Gràcies. Gràcies. Gràcies per l'aportació, les preguntes. Quan certifiquem un certificat de defunció per una mort per una eutanàsia, es considera una mort natural. Per tant, simplement es posa mort precisament per la prestació d'ajuda a morir 3/21 i ja està, i està considerada una mort natural precisament per aquests temes de les assegurances. Llavors és fàcil perquè ara estic en un cas d'una eutanàsia que vaig acompanyar ara el mes de gener i em va trucar el marit dient mira, m'estan demanant això, doncs li fem un informe i ja està, com a molt. I llavors les bifurcacions, un final de vida és un final de vida que es pot donar a molts llocs, es pot donar a domicili, es pot donar en un socio, es pot donar en una residència, es pot donar en un hospital, i en funció d'on sigui i de les dificultats i el que hi hagi, hi haurà uns professionals o uns altres. En cas de domicili, els professionals d'atenció primària hauríem d'estar més que preparats, més que amb competències plenes per assumir un final de vida a domicili, sense dependre dels equips de PADES. Els equips de PADES són programes d'atenció de suport a domicili i que, per tant, ens ajuden en aquells casos, en principi, que són més complicats, que són una mica més difícils de poder contenir, sigui per la patologia que sigui. Llavors, què ha passat aquí? Que moltes vegades, i almenys a la zona on jo estic, he hagut de treballar molt per canviar això, perquè era pacient final de vida, PADES directe. Llavors, nosaltres en el nostre CAP a Figueres no teníem ni bombes de sedació quan jo venia de Girona i Banyoles que posàvem. Llavors, com pot ser això? Llavors, això ho hem de treballar i revertir perquè atenció primària, igual que atenem quan neixen i tota la primera infància, atenem també al final de vida i hauríem d'estar. Per tant, aquesta bifurcació alerta i en tot cas PADES quan realment els necessitem, i tant que sí, perquè si no van així PADES, perquè no poden atendre ja a més pacients. D'altra banda, també això vol dir que a l'hospital ens hem de fer visibles primària, perquè sovint, molt sovint, els especialistes, tant de insuficiència cardíaca com d'altres especialitats com respiratoris, el que fan és deixar de veure els hospitals de dia i directament avisen a PADES. Dius, hi ha atenció primària pel mig, que coneixem aquest pacient, en fem seguiment i tenim la confiança i a més podem anar a domicili. Per tant, això ho hem de reivindicar. Llavors, una mica la diferència estaria aquí. Alerta també que hi ha molts llocs que demanen que qui faci les eutanàsies siguin PADES. Dues coses aquí. Precisament, primera, no ha de ser així perquè qui escull és el pacient, això d'entrada, la persona. Segona, perquè com he dit abans, molts pal·liativistes no veuen amb els ulls l'eutanàsia, amb la qual cosa no estarem acompanyant amb l'entorn que toca. I després perquè és que realment no té sentit. És a dir, el que hem d'intentar és formar a tothom perquè aquesta eutanàsia es produeixi en l'entorn que desitja aquella persona i que al final de vida sigui el més digne possible i el més respectuós a l'entorn on sigui amb els professionals que toquen. I que tots siguem capaços, a primària almenys, d'acompanyar un final de vida a domicili i si necessitem l'ajuda de PADES, fantàstic, perquè per això hi són i treballem conjuntament molt bé, però no igualar morir dignament a casa amb PADES, perquè llavors estem desvirtuant un gran potencial que tenim a primària, que ens l'hem de creure i l'hem de seguir defensant. Gràcies. La Josi, em sembla. Sí, em dic Josi.
estic a l'EAP, per tant em toca bastant a prop aquestes coses, i jo si necessités un professional em voldria un com tu, però sí que te diria que no estic gens d'acord amb que es digui llei d'eutanàsia exclusivament. És llei d'eutanàsia i suïcidi assistit. I reclamo aquest dret per dues bandes. Primer, perquè jo vull tenir el dret que si jo vull apretar el botó, el vull apretar jo. No necessito, m'anirà molt bé que estigui per punt per si la via s'atora o el que sigui, però jo vull tenir aquest dret. I després, per altra banda, penso que si l'aproximació de la persona que necessita la prestació d'ajuda a morir la plantegés, no, tu m'ho has de fer, com se diu al metge o a la infermera o a qui sigui, també podríem tenir més metges i més infermeres proclius a que s'apliqui la llei PRAM. Només això, perquè m'ha donat la sensació que a tu no t'agradava fer servir aquest terme, però per favor, és que si no abandonem el suïcidi assistit. I no se'n parla, és que a més jo parlant, a veure, amb companys, gens voluntària, no, a mi que m'ho facin. Mira, a mi aquest concepte de no responsabilitzar-te és com si diguessin a mi que em posin les injeccions que calgui o el que sigui per no parir natural. Sí, el mateix. Ho trobo tant... O sigui, ho equiparo, res més, només això. Jo sí, gràcies per la teva aportació, perquè és veritat que no he parlat en cap moment de suïcidi assistit i sí que en parlo, evidentment, a les formacions, perquè és superimportant, perquè, a més, penso que des del departament se'ns guia a no parlar-ne gaire, és a dir, a guiar-nos cap a un tema d'eutanàsia i no al tema suïcidi assistit, per un tema de por, jo crec, bàsicament, perquè bé que en molts països on l'eutanàsia no està legalitzada, però sí ho està el suïcidi assistit, perquè no podem anar cap aquí. Llavors, totalment d'acord amb el tema més, també penso, aquest tema de proactivitat, de dir, si jo em vull suïcidar, que ho pugui fer jo i no depengui de l'altre, i d'aquella responsabilitat, que se senten com aquell punt d'algun metge que a mi m'ha arribat a dir és que he de matar, anem a parlar-ne d'això, aquest tema, però realment amb el terme suïcidi assistit, qui pren la decisió i qui fa l'acció és la pròpia persona. Per tant, és un tema que el formem, jo almenys informo de les dues possibilitats, a més, si és un suïcidi assistit mèdicament, tant pot ser a nivell endovenós com a nivell oral, hi ha hagut algun cas oral i ha anat bé, i ha anat molt bé, per tant, és el tema de treure aquesta por, i hem d'anar cap aquí. Per tant, quan jo parlava que no m'agradava parlar del tema de prestació d'ajuda a morir, no ho estava parlant tant en aquest sentit, que si s'ha entès així no és això, sinó el tema de l'eufemisme de no parlar d'eutanàsia. Anava en aquest sentit. Però, evidentment, hem de parlar tant d'eutanàsia com de suïcidi assistit mèdicament. Hola. Me llamo José Antonio y yo quería pedirte la opinión sobre una cuestión que voy a plantear. A ver, quería pedirte tu opinión. El problema que tenemos ahora es que la mayoría de las personas que quieren pedir la eutanasia tienen muchas puertas de acceso, muchas están cerradas, otras sí que se abren, pero detrás está oscuro y hay un laberinto. Y si no sería mejor, además es muy difícil, yo creo que imposible, formar a todo el mundo y mantener la formación. O sea, a todas las puertas de entrada, a todos los médicos, a todos los profesionales sanitarios que tendrían que aceptar una petición de eutanasia, formarlos a todos y mantener la formación en el tiempo. Yo creo que es imposible, y menos con la escasez de presupuestos. ¿No sería mejor tener unos referentes que sabemos que seguro que aceptan esa petición y que ponen en marcha el mecanismo? Después implicarán al equipo de asistencial habitual de la persona que lo ha pedido, lo que sea necesario, pero que sabemos que esa petición se admite y se pone en marcha el mecanismo. Porque ahora lo que tenemos es que se van dando largas, no se admiten, se rechazan, no se acompaña al paciente. Tener una puerta de entrada segura, que funciona y que pone en marcha el mecanismo y que después implique a quien tenga que implicar, ¿no sería más práctico? Sobre todo, y más prestación mejor de servicio a la ciudadanía. Mira, penso que és perillós, això que estàs dient. Penso que, d'entrada, crec que és com si em diguessis que només formem de codi IAM a uns certs metges professionals. Penso que costarà, però és un nou servei
de la cartera de serveis que tenim. Això primera. I, per tant, hem de formar a tothom. La segona cosa que penso que és bàsica és que la persona escull el seu metge de referència. És així. Llavors, si partim d'aquesta base, tothom ha d'estar format. Que la forma d'entrada d'aquesta petició anés canalitzada, se'n podria parlar si hi hagués alguna forma de poder que aquesta demanda no arribi a un pou buit, no? És a dir, jo sé i soc conscient que us he dit que aquest senyor que jo vaig atendre havia demanat aquesta petició diverses vegades, no? És cert, és cert. Però jo no deixaré de treballar perquè tots, és a dir, hi ha formacions que seran eternes i ho han de ser i ho han estat sempre. I aquesta penso que és una de les que han de ser i seran sempre. Guiar-ho cap a uns professionals en concret és com deien, parlaven de l'equip de la muerte, no? Doncs no em sembla just ni em sembla que hagi de ser així. Penso que el que hem de fer és treballar i treballar per l'obertura de tots i perquè això no es quedi en el limbo, no? A poc a poc. Si hi ha d'haver alguna manera de poder-ho canalitzar, jo crec que trobaran sistemes per fer-ho, però penso que no renunciaré a la formació contínua de tots els professionals, tant de primària com els especialistes, perquè penso que és un dret que té el pacient a demanar el seu metge de referència i, per tant, ja sigui de l'especialitzada o de la primària, ha de ser coneixedor d'això. I, en tot cas, per això hi ha tota una xarxa de referents al darrere que estem vetllant per això. Hi ha una paraula aquí davant. Ferran. I anirem acabant. Si us sembla. Tranquil·la, Ferran. Bon dia. Gràcies, Tània, per voler compartir la teva experiència amb tots nosaltres. I, a veure, en base a aquesta experiència teua, m'agradaria saber si has percebut algun canvi d'actitud positiva en les noies i alguns nois de 22-23 anys que han acabat el grau d'infermeria i que s'han incorporat a la sanitat pública sobre el tema d'entendre les peticions de final de vida de les persones. Gràcies, Albert, m'ha agradat molt aquesta pregunta, perquè vaig tenir el plaer de fer una formació als metges residents de quart any de la unitat docent de Girona i també les infermeres residents de segon any, que per tant ja acabaven, i vaig fer un taller de formació d'eutanàsia i de final de vida, que vaig quedar gratament sorpresa de l'obertura, de les ganes, de la sensibilitat, del canvi de mirada que jo veig en els metges actuals que tinc al cap i, en canvi, de la seva perspectiva. Per altra banda, va ser el feedback que van tenir, jo vaig plorar al veure el grau de satisfacció que havien tingut i com s'havien sentit, i vaig pensar que és així que posem els granets de sorra perquè les coses canviïn. Per tant, s'ha de fer formació d'aquest tipus, en aquestes edats, i per això apretaré perquè a la Facultat de Medicina i a la Facultat d'Infermeria es parli, es tracti, es facin tallers vivencials, perquè han de ser tallers vivencials que puguin entendre i puguin començar a canviar una mica la seva mirada. Per altra banda, també et diré que crec que va ser la segona eutanàsia que jo vaig acompanyar. La vaig acompanyar amb una metgessa, que li queda molt poc per jubilar-se, que no havíem tingut gaire relació en tot el temps que jo estic al CAP, i que va tenir un cas d'una senyora molt gran que li va demanar una eutanàsia, que ella es va quedar com molt sorpresa en el seu moment, que el primer que va fer va ser demanar-me ajuda, i això l'agrairé sempre, i és per això que els referents estem, que ella es plantejava si era objectora o no per una sèrie de valors interns, però va decidir que no, que tirava endavant, que vam fer tot el procés i va ser una eutanàsia que ens vam desplaçar nosaltres al socio, i que un cop
vam haver fet la prestació d'ajuda a morir, vam sortir, em va fer una abraçada enorme i em va dir, estic molt contenta de tot el que hem fet. Anirem a dinar juntes un dia? I vam anar a dinar i vam compartir moltíssimes coses. Aquesta professional ha canviat tot el seu enfoc. Llavors penso que si bé en edats tempranes i en la formació tenim molt a fer, fins i tot en una edat ja bastant adulta i gairebé a punt de jubilar-se, processos com aquests et canvien moltes coses. Per tant, formarem indefinidament. Gràcies. Clar que sí, les persones grans tenen un gran potencial. Bé, des de DMD tenim l'esperança que la LORE, que és una llei jove, es pugui, com diu la Tanit, assentar, normalitzar com un servei més de salut, es vagi facilitant els tràmits, avançant a obrir-se nous supòsits i amb professionals proactives com la Tanit i associacions com DMD, que anirem empenyent, creiem que pot arribar a ser així. Per tant, un superaplaudiment i ara sí que ho deixem aquí. Moltes gràcies, Reina. Ha estat genial. Gràcies. Haver fet aquest document m'ha donat molta tranquil·litat per poder encarar amb serenor la nova etapa que estic visquent. És una manera de mantenir el control de la meva vida fins al final. Per fer-lo, us podeu informar a l'Associació pel Dret a Morir Dignament, també en el vostre centre de salut. Us recomano que hi penseu, busqueu informació i el feu. Una vida plena es mereix un bon final. Feu el document de voluntats anticipades per vosaltres.